Bé, bona tarda. Ja com em deia el Manel, em dic Pau Rodríguez, soc un dels coordinadors del Diari de l'Educació, que és aquest diari digital. Començo llegint, no us espanteu, serà ràpid. La inclusió es veu com el procés d'identificar i respondre a la diversitat de les necessitats de tots els estudiants a través de la major participació en l'aprenentatge, les cultures i les comunitats, i reduint l'exclusió en l'educació. Involucra canvis i modificacions en continguts i aproximacions, estructures i estratègies, amb una visió comuna que inclou a tots els nens i a totes les nenes. Es basa en el principi que cada nen té característiques, interessos, capacitats i necessitats d'aprenentatge diferents i han de ser els sistemes educatius els que estan dissenyats i programats per posar en marxa, tenint en compte l'àmplia gamma de necessitats educatives en contextos pedagògics i escolars. Lluny de ser un tema marginal sobre com es pot integrar alguns estudiants en el corrent educatiu principal, és un mètode en el qual es reflexiona sobre com transformar els sistemes educatius per tal que responguin a les necessitats dels estudiants. Vaig amb el segon text i acabo. Ella es diu Beatriz, té 9 anys i fa tercer de primària a l'escola Lavínia, al barri de les Corts de Barcelona. Aprèn cada dia a l'aula, es relaciona amb els companys, juga al pati, dina al menjador, res d'especial. Només un petit detall. Tot això ho fa malgrat les evidents dificultats de qui ha nascut amb el síndrome d'Angelman, que és una alteració del cromosoma 15 que afecta a un de cada 25.000 naixements aproximadament i que causa una discapacitat intel·lectual considerada severa, així com problemes associats a la motricitat. La Bea és dels poquíssims casos a Catalunya, segurament l'únic, d'un alumne amb síndrome d'Angelman, que està escolaritzat en un centre ordinari com aquest institut. Aquesta va ser l'opció triada pels seus pares, que en el sala de l'escola Bressol a P3, en aquest cas, van haver de lluitar de valent per doblegar les resistències inicials de l'administració. Tant uns com altres volien el millor per la nena, però mentre els pares confiaven en l'estimulació de l'aprenentatge que genera en un entorn normalitzat, l'administració entenia que l'escola ordinària per la Bea potser no rebria tants suports especialitzats com podia trobar en un centre especial. Aquest és un debat habitual i difícil, s'hi barregen moltes emocions i algunes pors. Si jo ara agafés aquests dos textos i sortís al carrer a llegir-los a la primera persona que passés pel carrer, que no fos una persona basada a estar relacionat amb temes educatius, del primer text segurament no passaria de la segona frase, que ja hauria marxat corrent, i del segon, amb una mica de sort, s'hauria interessat per aquesta història de la Bea i a poc, i amb una mica de dificultats, potser hauria començat a entendre què és això tan complex de la inclusió educativa. El primer text és la definició de la UNESCO de la inclusió educativa i el segon text és un reportatge que vam publicar al Diari de l'Educació precisament per parlar d'inclusió. El primer text segurament és molt més precís, molt més acurat, molt més argumentat i molt més detallat de què és això de la inclusió, però no comunica. I el segon text, amb una mica de sort, intentarà arribar a la gent que no estigui molt relacionada amb temes educatius. Deixeu-me que faci un parèntesis aquí. Nosaltres fem el Diari de l'Educació. El Diari de l'Educació és un diari que es dedica precisament a això, a comunicar l'educació a la gent, al conjunt de la societat o a la ciutadania en general. No parlaré aquí de comunicar dins del món educatiu perquè vosaltres sou profes i en sabeu bastant més que jo i ho feu cada dia i ho feu molt bé i teniu els vostres canals i mètodes de formació i d'informació, però sí que jo us puc parlar com a periodista i com a conjunt de professionals especialitzats en com comunicar l'educació, com es pot fer per intentar explicar el que es fa aquí a les aules, ara, avui, malgrat totes les dificultats que hi hagi, al conjunt de la societat. Per què vam començar aquest projecte del Diari de l'Educació? Perquè vam tenir la sensació que hi havia una demanda per part de bona part de la societat de saber què passa amb l'educació. Per què hi ha aquesta demanda? Segurament són molts factors els que influeixen en això en aquests últims anys. Jo crec que n'hi ha dos de principals. Un és que les famílies, hi ha un gruix de famílies cada cop amb més sensibilització i amb més inquietuds per l'educació dels seus fills, que s'informen més de nous corrents pedagògics, que busquen a internet, que contrasten informació, que volen saber què passa a les escoles. Això per una banda, i per altra, segurament també aquest cicle de retallades i de retrocés econòmic i legislatiu que hi ha hagut, que ha fet que tota la societat s'hagi replegat a defensar l'educació, aquests moviments, marees en contra de les retallades, ha fet que la gent defensi les escoles i al defensar-les s'ha interessat pel que passava dins. I això també ha generat una mica de demanda de què està passant, que algú els expliqui què és això de l'educació, més enllà del que fan els mitjans generalistes, que ho fan bé però que és limitat. Llavors, aquesta demanda existeix i, de fet, la prova en som nosaltres, que vam començar fa cosa d'un any
i 4 mesos, som 2 periodistes i molts col·laboradors, i que a poc hem anat aconseguint un volum de lectors molt important. De fet, el mes passat vam tancar amb un rècord de 45.000 usuaris. Són 45.000 persones que en un mes t'han llegit, que no està gens malament. Dit això, què fem? Nosaltres fem entrevistes, reportatges, intentem aportar una mica de profunditat al món de l'educació. Com això deia, explicar una mica les experiències en positiu i compartir-les i que arribin al conjunt de la societat. No només això, per exemple, avui, aquesta és la portada d'avui, si entreu la trobareu tal qual. També intentem fer investigació periodística, no és molt habitual perquè no tenim molts mitjans, però avui publiquem una investigació nostra, inèdita, que és que el ministre, flamant ministre, que és el responsable d'haver aprovat la llei en contra del pirateig, ha fet una convocatòria perquè els mestres participin i facin continguts i material educatiu, i després s'ha quedat amb la propietat intel·lectual del material i ha fet material didàctic del Ministeri, en propietat del Ministeri, i l'està comercialitzant. És boníssim, és fantàstic i de legalitat bastant dubtosa. Però bueno, això és una investigació nostra. És a dir, que per molt que sembli que jo em vaig graduar abans d'ahir al Ferran Tallada, amb aquesta pinta que tinc de jovenet, intentem fer coses serioses i contrastades i investigacions reals. Més enllà d'això, comunicar l'educació, tenint en compte que sí que hi ha necessitat i que hi ha ganes de la gent de saber què passa aquí, comunicar l'educació no és gens fàcil. Pot semblar que sí, i que la política i l'economia i tot això és més difícil, però no. Jo sempre cito quan em pregunten per això de comunicar l'educació, cito a un expert que es diu Kevin Carey, que ell és responsable de política educativa a l'estat de Washington, l'estat de Washington, i que a més és escriptor i periodista. I ell, parlant amb companys seus, un dia va publicar un article en el que deia que els periodistes i els escriptors i la gent que ens dediquem a comunicar odiem terriblement parlar d'educació, així en general, la professió. Per què? Perquè els periodistes i escriptors ens agraden les grans històries amb girs argumentals espaterrants, espectaculars, amb herois, amb conflictes, amb passions, i això a l'educació no hi és tant, com hi és a la política, com hi és a l'economia, com hi és als esports, com hi és històries més espectaculars que ens explicava la Ona. A l'educació no hi ha grans girs argumentals trepidants, sinó que l'educació, quan és bona, és progressiva, és lenta, és pacient. No hi ha grans protagonistes amb conflictes interns sobre la vida, sinó que els protagonistes sou profes, que sou gent, suposo que quan esteu a l'aula de la vostra vida, no ho sé, sou gent reflexiva, sou gent tranquil·la, sou gent pacient, també. I per últim, i sobretot molt important, a l'educació no hi ha grans missatges impactants i directes i senzills, com sí que hi pot haver en històries policíaques o de corrupteles, d'aquestes que surten als mitjans de comunicació, sinó que el procés de l'educació és extremadament complex d'explicar, i això ho sabreu vosaltres millor que jo. Els processos cognitius de l'aprenentatge són coses que costen molt de desxifrar i d'explicar, i per tant fa que els que no en sabem gaire ens terroritzi la idea de seure'ns i explicar per què un nen ha aprèn millor fent projectes i aplicant-los que no pas fent una lliçó. Això costa d'explicar si no és amb llenguatges tècnics. Dit això, tot i això sí que ho hem de fer perquè hi ha aquesta demanda i ho fem, i nosaltres a la redacció som periodistes però treballem també amb molts articulistes que són profes, que són universitaris, que són gent del món de l'educació, que són acadèmics, i sí que tenim quatre màximes que ens va explicar una editora del diari Guardian, que és un diari bastant referent en temes d'edició. Ells tenen unes comunitats de lectors molt grans i publiquen temes escrits per mestres, no només per mestres, però sí per gent especialitzada, mestres, gent de les ONGs, gent que no està acostumada a comunicar el que fa al gran públic, però que se'ls convida a fer-ho, i llavors aquesta editora és la que treballa els textos, els revisa, els envia, els reenvia, els reformula. I tenia 4 màximes que jo no m'he inventat res, jo agafo les seves 4 màximes, que són molt vàlides, i que en aquest cas té a veure amb els textos. Després comunicar oralment, i això és una altra història. La primera d'elles són els titulars. Això, el món de la comunicació és la dictadura del titular, i si no aconsegueixes captar l'atenció del que serà el teu lector amb un primer impacte, és molt complicat que després et vulgui llegir. Per molt que sigui molt interessant el que li has de dir, és difícil. El que sovint recomanem és fer titulars
que us desencurseteu, que el que escriu es desencurseti, que provoqui, que utilitzi la ironia, l'humor, que sigui cridaner. Després ja serà rigorós en el text, però d'entrada que sigui cridaner, i en segon lloc que expliqui tot el que vol dir, que intenti condensar tota la idea en un titular perquè el lector potencial pugui saber de què va el tema. Això és una cosa bastant òbvia. No sé, nosaltres us podria posar molts exemples que potser no els tenim aquí ara, però jo què sé, ara et parlava del treball per projectes, potser que és una cosa que està començant a implantar-se cada cop amb més intensitat. Jo puc titular una notícia, tenia apuntat, puc titular els projectes educatius i la seva aplicació a les aules, i el senyor que passa pel carrer no li interessarà, m'imagino. Però jo puc publicar un titular que sigui adeu a les assignatures, i això xoca una mica més, i com que tots sabem què són les assignatures, potser tenim la curiositat d'entrar i veure si realment estan dient adeu o no a les assignatures, i després ja veuran que no és adeu, que és una pèrdua de pes progressiva de les assignatures en detriment dels projectes, però ja tens l'atenció captada. De fet, en l'argot periodístic hi ha una màxima que també es fa servir molt, que és que no publiquis res que no pugui entendre el teu veí del 5è pis. És una cosa bastant curiosa, però que sempre ens intentem aplicar. I quan us presentava els texts de la UNESCO, si jo li vaig al veí del 5è pis i li ensenyo el text de la UNESCO, segurament no l'entendrà. Us deia, els titulars, en segon lloc, us estic fent ara uns 4 punts així una mica tècnics, però he pensat que també estaria bé intentar ser una mica útil i aviam si puc aportar alguna cosa més que no explicar una mica el diari i tot el que fem. Això, el segon punt, condensar tota la tesi de tot allò que vols dir, tota la teva idea, tot el que tu vols comunicar en el primer paràgraf. Nosaltres tenim unes analítiques, Google fa unes analítiques, no vulgueu saber què espia Google dels seus lectors, nosaltres sí que ho sabem i no és gaire maco. Però una de les coses que controla Google és el temps que cada persona està llegint una notícia. De mitjana està 1 minut llegint una notícia. Les nostres notícies, per llegir-les, necessites 6 o 7. Què vol dir això? Que per cada persona que es llegeix la notícia sencera en tenim com a mínim 4 o 5 que no passen de la primera ratlla. Això no és perquè siguem un mal diari, sinó perquè, vull dir, tots els diaris passa el mateix, creieu-me. Llavors, per què? No sé si perquè no l'has aconseguit captar la seva atenció, perquè el lector també és dispers i el digital tot va molt boig, no? Però sí que has d'intentar condensar la idea al principi. Això que els acadèmics i els professors, no sé si els professors, sobretot els acadèmics, tenen tendència a plantejament, desenllaç, conclusions, res, tot al revés, una mica. En tercer lloc, i que té molt a veure amb això que ens entengui el veí del tercer, és fugir del llenguatge acadèmic i utilitzar llenguatge, no diré col·loquial, però sí llenguatge planer, llenguatge senzill, per molt que siguin qüestions complexes, intentar desxifrar i polir o depurar una mica tot allò que sigui superflu o que sigui molt tècnic i aconseguir una redacció planera com per explicar-la al veí famós. I per últim, una cosa que és molt senzilla i molt òbvia i que no sempre es fa, que és esquematitzar les coses en punts, en claus. Les 6 maneres d'aplicar el treball per projectes. I tot això ordena molt les idees tant pel que escriu com pel que llegeix. I acabo, crec que he sigut el més ràpid de tots. I a més, no he tingut ni la dignitat de preparar-me un PowerPoint, ja em sap greu. Acabo. Ara vosaltres pensareu, aquest tio ha vingut aquí, aquest tio que té pinta d'acabar-se de graduar o d'estar a punt de fer la CL, ha vingut aquí a dir-me que he d'explicar coses complexes el més senzill possible i intentar injectar elements d'espectacularitat i d'històries grans i de passions i d'emocions a coses que no en tenen gaire. Joder, això és el que feu vosaltres cada dia amb els vostres alumnes, m'imagino. Intentar explicar coses complicades a nanos i, a més, intentar atraure'ls comunicant d'una manera atractiva, propera a ells, que connecti, amb històries, m'imagino que intentar fer-les una mica més apassionants. Sí, és això. De fet, és exactament això. Els professors sou grans comunicadors i nosaltres, al final, el que fem és reproduir també el que ens han ensenyat a l'escola. I, bàsicament, és això. Ja està. Gràcies.